Estem avançant a la recta final de l'skatepark que hi haurà en aquesta ampliació del Parc Central, amb un dels dels equipaments més esperats per la gent jove i pels nens de la nostra ciutat, que és el bowl. Aquest espai per anar amb skate i, per tant, de gaudir-lo i disfrutar-lo. És una feina molt complexa, però estem treballant amb un gran equip de professionals i estem convençuts que serà un èxit. Serà un dels més grans del sud d'Europa i això és una marca Igualada de la qual n'hem d'estar orgullosos.